Fets dels Apòstols, capítol 1, versets del 1 a l'11. El primer llibre, o Teòfil, el vaig dedicar a tot allò que Jesús va fer i ensenyar del vell principi fins al dia que fou endut al cel, després d'haver donat per l'Esperit Sant les seves instruccions als apòstols que s'havia escollit. Després de la seva passió, se'ls presentà bo i demostrant de diverses maneres que era viu. Durant 40 dies se'ls aparegué i els explicà les coses referents al regnat de Déu. Mentre compartia la taula amb ells, els ordenà: no us allunyeu de Jerusalem, sinó espereu-hi l'Esperit Sant que el Pare us ha promès i que jo us he anunciat. Perquè Joan, és cert, batejava amb aigua. Vosaltres, però, sereu batejats amb l'Esperit Sant d'aquí a no gaires dies. Llavors, en el curs d'aquesta reunió, li varen preguntar: Senyor, és ara que restabliràs el regne a favor d'Israel? Però Jesús els contestà: no us pertoca a vosaltres de conèixer la data i el moment en què el Pare s'ha reservat a la seva iniciativa sobirana. Això sí, rebreu la força de l'Esperit Sant que davallarà damunt vostre i em sereu testimonis a Jerusalem, per tota la Judea i Samària i fins a l'extrem de la terra. Havent dit això, Jesús fou enlairat davant d'ells i un núvol se l'endugué i ja no el van veure més. Com que estaven mirant fit a fit al cel mentre ell se n'hi anava, de sobte se'ls presentaren dos homes amb vestits blancs i els diuen: Galileus, per què us esteu parats mirant al cel? Aquest Jesús endut ara lluny de vosaltres al cel vindrà de la mateixa manera que l'heu contemplat anant-se'n-hi